Bon dia, aquest és el primer d'una sèrie de vídeos en què explicarem el mode subjuntiu. En el vídeo d'avui us explicarem què són i quins modes hi ha i aprofundirem en el subjuntiu. En català hi ha 3 modes verbals, l'indicatiu, l'imperatiu i el subjuntiu. El mode verbal és una de les formes en què s'expressa l'actitud de l'emissor. Comencem parlant de l'indicatiu. L'indicatiu, en general, s'utilitza en aquells casos en què l'emissor es limita a declarar una determinada informació. Per exemple... Ets de Freiburg. La Sílvia i jo ens vam conèixer a Freiburg. És el mode que fem servir més sovint, perquè si volem explicar la nostra rutina, ho farem en present d'indicatiu, com quan vam explicar un dia normal a la vida del Joan. Entra a treballar a 8:45 i s'hi està fins a la 1 en punt. Si expliquem coses que ja han passat, farem servir un temps verbal en passat, com per exemple l'imperfet indicatiu. Com que el Joan ja no està fent el mateix horari que vam dir en el vídeo, hauríem de dir entrava a treballar a 8:45 i s'hi estava fins a la 1 en punt. I si l'acció que hem de dir encara ha de passar, llavors farem servir el futur d'indicatiu. A partir del dilluns, el Joan entrarà a treballar a 8:45 i s'hi estarà fins a la 1 en punt. Dintre de l'indicatiu hi ha altres temps verbals, com per exemple el plusquamperfect i el condicional, o el perfet i el passat perifràstic, dels quals en parlem en aquest vídeo. El segon mode que us explicarem és l'imperatiu. L'imperatiu s'utilitza per donar una ordre, un advertiment o amenaça a algú. Per exemple... Digues, va, pregunta. Aquesta dona m'ho ordenava directament a mi. Per tant, va fer tota l'oració amb les formes de tu. Crec que l'imperatiu és el més senzill dels 3 modes, perquè és l'únic que cada verb es conjuga només amb les formes de tu, vostè, nosaltres, vosaltres i vostès. I no té altres temps verbals, com per exemple l'indicatiu i el subjuntiu. Una particularitat que té el subjuntiu és que en oracions negatives, com per exemple no parlis o no facis soroll, fem servir el present de subjuntiu, però d'això en parlarem més endavant. Posi'm un cafè amb llet, sisplau. L'Andreu diria aquesta frase a un cambrer i per tant el tractaria de vostè. Posi'm. Avui som a l'alzina dels Colls de Casserres, un arbre monumental que ha sigut fotografiat i ha aparegut a diferents anuncis de televisió i de perfums, però cap anunci com el d'avui. Avui ens patrocina italki. Italki és una plataforma per aprendre llengües on hi podeu trobar professors que us oferiran classes particulars. En català hi ha més de 50 professors i podeu buscar professors de classes particulars en moltes altres llengües. Així que si esteu aprenent català pel vostre compte de forma autodidacta i necessiteu que algú us ajudi en algun tema, italki us ofereix la solució. Un professor particular és la manera perfecta de millorar en l'aprenentatge de llengües i és fonamental poder practicar la llengua, sobretot si en l'entorn on esteu no es parla. Tenim un enllaç a sota del vídeo amb una oferta genial. Després de la primera classe particular, us donaran $10 per contractar més classes a italki. Així que no us ho penseu més, cliqueu a l'enllaç i contracteu ja la vostra primera classe. Ara que ja us hem explicat tots els avantatges i serveis de italki, continuem amb el vídeo del subjuntiu. I ara, el tercer i últim mode, el subjuntiu. El subjuntiu no serveix per declarar ni per ordenar, sinó per a representar una idea virtual. I s'utilitza per comentar, valorar o qüestionar una idea, majoritàriament en oracions subordinades darrere de conjuncions com què o quan. També serveix per expressar dubte, possibilitat, condició, prohibició i me'n falten 3. També serveix per expressar dubte, desig, possibilitat, necessitat, condició o prohibició. Per exemple, a Puigcerdà aquest senyor ens deia: Quan no juguis, estudio història. El verb ser en present de subjuntiu es conjuga de la següent forma. Jo sigui, tu siguis, ell, ella sigui, nosaltres siguem, vosaltres sigueu i ells, elles siguin. A diferència de l'anglès, el subjuntiu el fem servir en tots els registres. El subjuntiu el fem servir en el nostre dia a dia, parlant en un context molt formal o escrivint a un amic. Sempre!
Ara veurem les formes del verb ser en present de subjuntiu en els contextos que hem dit abans. Comencem per dubte. Dubto que sigui el primer d'arribar. Ja ho saps que sempre arribo tard. Em sap greu. Si és el primer d'arribar o no, ja ho veurem el dia que han quedat, però de moment ho posem en dubte. Continuem per possibilitat. Pot ser que siguis l'únic de la colla que sempre arriba tard? Sí, és possible o probable que sigui l'únic que arriba tard. Per tant, si n'estic segur, podria dir «Soc l'únic de la colla que sempre arriba tard». Ara farem la necessitat. Necessito que la Sílvia sigui més endreçada, no puc viure amb aquest caos. Vols que jo sigui més endreçada? Però si sóc la més neta i polida que hi ha. El següent context és el desig. Vull que siguem més amables amb els nous veïns. M'encanta que sigui justament ara quan et vols fer el simpàtic amb els veïns. Vols dir que no es notarà una mica que ho fas perquè s'acosta l'estiu i a més s'han fet una piscina nova al jardí? La veritat és que m'agrada que el Joan sigui amic dels veïns, però si ets amic d'algú, ho ets sempre, no només quan el necessites. Ara parlarem de condicions o requisits. A veure, després del curs sobre creixement personal que he fet, hauríeu de saber que no cal que sigueu els millors en alguna cosa per ser feliços. No fa falta que sigueu el centre d'atenció de la societat. Simplement cal que sigueu vosaltres mateixos. No fa falta que sigueu el centre de la societat. Simplement cal que sigueu vosaltres mateixos. Exacte, heu de ser vosaltres mateixos, tal com sou. Acabem amb l'últim context, les prohibicions o les peticions de permís. Com hem comentat abans, fem servir les formes del present de subjuntiu per les ordres que expressem de forma negativa. No siguis tan despistat que algun dia perdràs el mòbil. Tens raó, seré més atent. I tu no siguis tan manaire sempre donant ordres. D'acord, doncs fem un pacte. Tu seràs més curós amb el mòbil i jo no diré res. No oblideu subscriure-us al canal. Escriviu-nos en els comentaris frases amb subjuntiu. I, si voleu els exercicis d'aquest vídeo, entreu a patreon.com/easycatalan. Moltes gràcies per seguir-nos. Fins al pròxim vídeo. Adeu!